Com deia, bon dia a tots i a totes, gràcies per venir. Com a Badalona Indignada, presentaré jo una miqueta la xerrada i la nostra assemblea. Jo crec que parlo en nom de tots i totes les companyes del moviment 15M de Badalona si dic que és un orgull veure un altre cop tanta gent a la plaça. Fa 10 mesos que el moviment va començar, fa 10 mesos ja del moviment, que el moviment 15M treballa a Badalona, i és un orgull que encara estiguem aquí, que encara puguem ocupar la plaça i que puguem fer activitats com la que avui presentaré. Jo vull acabar amb una cita d'un filòsof italià, Antonio Gramsci, que jo crec que va molt bé amb el que volem fer amb aquest cicle de xerrades. Tenia una cita molt famosa que deia: instruïu-vos perquè necessitarem tota la nostra intel·ligència, que és el que farem avui, instruir-nos amb Arcadi Olivera. Alliuteu-vos perquè necessitarem tot el vostre entusiasme, que és el que estem fent des de fa 10 mesos. Allitar en contra les retallades per una democràcia real. I també deia: organitzeu-vos perquè necessitarem tota la vostra força. Llavors, instruir-se està bé, allitar-se està bé, però necessitem sobretot organització. I llavors ens agradaria, perquè venen temps molt convulsos, venen lluites molt fortes, la primavera ha començat a València i volem que arribi a tots els racons de l'Estat i a tots els racons d'Europa i a tots els racons del món. Llavors necessitem tota la nostra força, per tant, organitzem-nos en assemblees, a les places, i després d'aquesta presentació parlarà l'Arcadi i després farem un torn de debat. Moltes gràcies a tots per venir i gràcies a l'Arcadi per venir aquí. Molt bon dia a tothom. Com que heu tingut l'amabilitat de seure a terra, jo em podré seure, perquè també l'edat no perdona i vull estar dret, però és millor així. Em penso que també deia en Gramsci que davant del pessimisme de la intel·ligència sempre floreix l'optimisme de la voluntat. Estic convençut que tots teniu aquí la voluntat de canviar les coses. Us felicito perquè ara, un diumenge de febrer al matí, rellanceu. No és que s'hagi rellançat, perquè com ho dèieu, ja heu continuat, però torneu a tirar endavant aquest moviment que acampa, que ocupa les places, però que també durant aquests mesos d'hivern ha estat fent molta i molta feina. Jo penso que les raons de la indignació, com m'explicaré a continuació, segueixen sent ara exactament iguals o superiors a les que hi havia fa uns quants mesos. I per tant, el motiu pel qual hem d'estar aquí i en altres llocs continua exactament igual. Però és que mentrestant s'han fet feines. He tingut ocasió de visitar diferents acampades, diferents assemblees, i us ho uns que es preocupen pel centre d'assistència primària, uns altres que es preocupen pels desnonats, uns altres que tiren endavant iniciatives legislatives populars, i la feina no s'ha parat gens ni mica. La continuarem ara amb més força que mai. I ara que sembla que ja comença a venir una mica la primavera, tinc la impressió que és el moment de fer. M'han demanat, i m'han dit que aquí hi ha 3 preguntes. La primera que diu com s'ha originat aquesta indignació, segon quin és el moment actual de la indignació, i tercer què podem fer d'ara. He calculat quants diners s'han donat a la banca des d'aquell setembre del 2008 fins ara. Fins i tot m'he permès descomptar les petitíssimes quantitats que la banca ha sigut capaç de retornar. I al final tinc el saldo actual. Us asseguro que això diré a continuació és el més gran motiu d'indignació que hi pugui haver-hi. El que s'ha donat a la banca en aquests 3 anys són 4.600.000 milions de dòlars, que se'ns han tret de nosaltres, equivalent a 92 vegades la possible eliminació de la fama del món. Dit d'una altra manera, amb els diners que s'han donat a la banca, parèntesi, plena de delinqüents, s'hauria pogut eliminar la fam els propers 92 anys. I això que dic, ho demostraré. Quan va caure aquesta banca Lehman Brothers, es va dir que era la més gran caiguda de la història empresarial americana. Però aquell dia hi va anar. Qui bé sortia? Doncs sortia el seu fill el príncep, la seva nora la princesa, les seves filles les infantes, algun marit que els hi queda a les infantes, tot i que en situació processal delicat. I finalment, en aquella fotografia, qui apareixia? Una sola persona que no era de la família reial. Quantificada allà al mig, l'única. Em vaig preguntar qui és aquesta persona. Doncs home, aquesta persona jo no sabia qui era, però el peu de pàgina m'ho deia. Aquesta persona es diu Paloma Ochea i està casada amb un senyor que es diu Emilio Bodin, primer banquer i primer evasor d'impostos del país. Les coses van així. De manera que la nostra piràmide és així. S'aprima una mica i s'engreix. I on s'aprima? S'aprima allà on no es podria aprimar. S'aprima allò que tècnicament es diu la segona edat, perquè la segona edat és la que aprèn, la primera edat és la que aprèn, la segona edat és la que treballa i la tercera edat és la que cobra la pensió, suposadament. Molt bé, això és una mica. Llavors falta gent a la segona edat.
Si volem que la població sigui estable, hem de tenir una segona edat forta. Però no la tenim fluixa. Com completarem aquesta segona edat? Amb naixements? Difícil, perquè la canalla neix amb 0 anys, no neix amb 30 anys, no que per aquí no hi ha manera de recordar. Aleshores, quina és l'única possibilitat? Doncs l'única possibilitat és fer gent de fora. L'ONU té calculat i publicat a l'any 1999. Va dir que Espanya necessitaria, des de 1999 fins a 2015, l'arribada de 155.000 immigrants nous per any. I la veritat és que fins que va arribar la crisi del 2008, aquesta xifra de 155.000 immigrants que havia dit l'ONU, més una xifra va convertir-se en una profecia. El 2000, el 2001, el 2002, el 2003, sempre anava arribant al voltant de 155.000 immigrants. Ara la veritat és que fa 3 anys que no n'hi ha, perquè amb la crisi ja no hi són. Però els 3 anys que venen tampoc n'hi haurà més. Vol dir que quedaran 6 anys sense arribada d'immigrants almenys. Caixa de Pensions té un servei d'estudis. I el servei d'estudis de Caixa de Pensions acaba de publicar que, suposant que això sigui així, des de que sortim de la crisi, ells diuen el 2015, fins al 2030, farà falta que a Espanya cada any arribin 250.000 immigrants nous. I si no, no ens jubilarem. Ja veieu que no és una qüestió de solidaritat, és una qüestió d'egoisme, però val la pena conèixer. Ens faran falta 250.000 immigrants, que són les dues coses que recomana l'oficina de turisme. Molt bé, Call Jueu i Van Jares de Girona. Sortit de Girona, no va sortit de Girona, anirà a una altra població, que és la capital del Baix Empordà, que es diu la Bisbal, o la principal de la Bisbal, us tocarà una sardana. I quan mireu què és això de la sardana, veureu que és una dansa d'origen bizantí, que ha anat evolucionant per la Mediterrània, que en una primera etapa es va convertir en el sirtaki aquell que ballava l'Anthony Quinn allà del Sol del Riego, i que finalment ha esdevingut la nostra dansa que es fa i es desfà. Què haureu fet? Call Jueu, Menjares, dansa bizantí. Amb tot aquest enrenou se us va fer l'hora de dinar. Ara segurament no és l'època, però si aneu anar fa 2 mesos per dinar us haurien donat panellets i torrons. I què són panellets i torrons i les postres àrabs de tota la vida? Tu vas a Marroc, demanes postre i et porten un panellet de seguida. De manera que haureu fet Call Jueu, Menjares, dansa bizantina, postre marroquí. Amb tot això, quan haureu menjat, haureu begut, i a l'haver begut la vostra eufòria catalana pujarà de nivell. I decidireu que és el moment de posar-vos una barretina com a signe de catalanitat. I quan mireu quin és l'origen de la barretina, veureu que és un típic d'Anatòlia, que jo no estic equivocat, és la part asiàtica de Turquia. I contents vosaltres, la vostra barretina catalana, que és turca, seguireu donant voltes per Catalunya i apareixereu un lloc de remembrances catalanes innegables, com és el monestir de Montserrat, on constatareu que la Verge és molt. I finalment acabareu la vostra jornada de catalanitat absoluta en el lloc que em penso que, sens dubte, és el més estimat pel 95% dels catalans, i que no pot ser altre que el Camp Nou. I què és el Camp Nou? Sinó l'estadi d'un equip de futbol que va crear un suís que es deia Joan Gamper, i en el qual, ara l'entrenador ja fa un parell d'anys que no, abans també, els jugadors són argentins, brasilers, holandesos, camerunesos, i ja no sé de quins altres. Ara obrirem el torn de paraules. Si teniu alguna pregunta,